Comença Iniciativa per Catalunya Verds Esquerra Unida Alternativa, el senyor Vidal. Moltes gràcies, senyor president. Nosaltres començar dient que aquesta proposta nostra l'havíem estat treballant conjuntament amb la que s'havia presentat per part de tota la comunitat educativa i per tant, en el moment en què es va presentar ens plantejaven si la retiràvem o no. Vam decidir mantenir-la per una qüestió. Nosaltres retiraríem el punt 1 i el punt 3 d'aquesta proposta perquè entenem que estan reflectits en la conjunta i mantindríem el punt 2 que demana el cessament del ministre José Ignacio Wert, no sé exactament com dir-li. En qualsevol cas, per posicionar-me el per què demanem el cessament del ministre i en tot cas el per què demanem el rebuig a la llei orgànica, a part de totes les altres coses que ja s'han dit a la proposta de resolució anterior, mirin, primer de tot perquè és una llei profundament ideològica, ja és bo que les lleis educatives siguin ideològiques, però manté una ideologia en la que es reflecteixen amb escreix totes les fòbies i les fílies del Partit Popular respecte al seu concepte cosmogònic de la vida. D'entrada, la recentralització profunda, ideològica també, de l'Espanya més castissa, més canyí, més casposa, és a dir, allò de l'espanyolització de Catalunya, per un costat. Per altra banda, la genuflexió inflexible cap a l'Església Catòlica, tornem a estar posant-nos de genolls davant aquesta Església que ha estat donant suport a l'oligarquia espanyola al llarg de tots els anys, i per altra banda, la submissió clara de l'amo, a l'amo, disfressada d'excel·lència. Quan es parla d'excel·lència, aquí el que s'està parlant és de que primem aquell que pot tirar amunt i el que és carn de canó que sigui obedient. Allò que en llenguatge també militar els que van fer la mili deien el que vale, vale i el que no pa cabo. Una miqueta la llei reflecteix això. I tot això començant ja en el bon principi que senzillament no defineix l'educació com un dret, sinó com un servei. Per tant, podríem pensar que fins i tot podria ser anticonstitucional, perquè, esclar, és la Constitució la que ens diu que l'educació és un dret. I no defineix l'educació com un dret, sinó com un servei. Malament anem si la llei del país no creu que l'educació sigui un dret i, per tant, s'hagi de posar tots els elements possibles perquè aquest dret es pugui exercir. Per tant, això nosaltres entenem, més enllà del que tant una proposta de resolució com l'altra detallen en què es basa totes aquestes qüestions que els he estat dient, entenem que és fruit d'una profunda incompetència del ministre i més que no pas un consens. Nosaltres parlava la senyora García Cuevas de consens, és un consens en llatí, ego me mei mi me mecum, aquest és el consens del ministre Wert, és l'únic que s'ha vist. I en canvi dic incompetència, i no ho prengui com un insult, sinó com una descripció de la realitat, perquè un ministre competent el que ha de fer és establir consensos. I jo crec que no hi ha hagut cap ministre en tota la història educativa del país que hagi suscitat tants de dissensos. No hi ha ningú, cap comunitat educativa que li hagi donat l'aval sincer al 100% excepte els seus correligionaris. Ningú. Jo crec que ni la darrera llei franquista, Villar-Palasí, va tenir tants de dissensos com aquesta llei del ministre Wert. Per tant, un ministre que en l'execució d'una llei genera tants de dissensos, com a ministre és incompetent, malgrat l'aval que pugui tenir com a persona o com altres coses que aquest humil diputat desconeix. Donat això, nosaltres entenem que hem de manifestar-nos, aquest Parlament es pot manifestar clarament demanant el cessament immediat del ministre d'Educació i, a més, per descomptat, donem suport als altres dos punts de la proposta de resolució conjunta, que és la sol·licitud que va fer la comunitat educativa instant el govern a procedir a la retirada i defensant les bases inclusives del model d'escola catalana definides en el nostre ordenament jurídic. Moltes gràcies. Moltes gràcies.